el moment més important de la història. Anem a donar pas als autèntics protagonistes. Coneixem un a un a cadascú dels xiquets i xiquetes que formen l'escola ciclista La Valldigna Patxers Bicicletes. La primera en ser anomenada és la més menuda de l'escola. Tan sols té 3 anys. A la setmana de néixer ja estava en les carreres d'escola de ciclisme. Acompanyant així a la segona és Jaume Oreste Alquil. Esta és la seva segona temporada i ve amb moltes ganes de segur que farà allò més bé. Ell pensava que el futbol era la seva activitat preferida, però encara que practica amb dos esports, es decanta per la bici. Un aplaudiment perquè ell és Iker Arlandis Aguilera. Que comença a practicar un esport que de segur que l'enganxarà. El rebem amb els braços oberts. Una forta ovació per a Julen. Alza el brazo, Julen, aplaudís. Vale. Però a la vegada es ja pot competirà al pelotó. Campió de la Challenge 2017 en la categoria promesas del primer any. Enguany es podem veure altra vegada fent pòdium. Ell és Horacio Alquil. Esta xiqueta potente de força i caràcter i ganes de passar-ho bé. El seu cognom està lligat a l'escola i al ciclisme. Ell estima l'esport de la bici i té moltes ganes de donar guerra. Benvinguda, Paula Ortega Muñoz. Seguim amb les presentacions amb l'altre xiquet que comença enguany la seva etapa com a ciclista. Oporto Brins està molt còmode dalt la bici i enguany té tots els números per a destacar i deixar-nos recaptats amb la seva capacitat. Ell és Iker Estrugo Bol. Lluita per una altra corredor, sempre té el somriure al rostre. Cada dia té les ganes de disfrutar dalt la bici i passar bé. El més revoltós de tota la quadrilla. Enguany és el seu any, segur que s'esforçarà al màxim en cada carrera. Un fort aplaudiment per a Fernando Andrés Olivares. Fernando, més ràpid, va, tira. Continuem amb més corredors. Este és el 5è any que està amb nosaltres. És un membre destacat de l'escola. La força i la constància són les seves virtuts. A per totes, Vicent Beltrán Sánchez. Ha sigut una sorpresa per a tots nosaltres en aquesta pretemporada. En on estan tots els elements necessaris per a destacar en cada competició i donar molta guerra. Energia, força i el més important, il·lusió, defineixen el nostre corredor, Gerard Espinosa Torres. Anem a l'altre nou de club. Ens encanta sumar membres a l'escola ciclista La Valldigna Patxers Bicicletes. Ell és atrevit i amb una habilitat com a pocs. L'acompanya una bona forma física. Ho té tot per a ser un referent de l'escola. Ell és Dani Andrés Gascón. Constància, ganes, companyerisme i alegria.
són paraules que defineixen a este membre tan important del grup. És la seva segona temporada entre nosaltres i enguany sabem que parlen molt bé. Ens referim a Aitor Arlandis Aguilera. La seva promoció és evident, cada vegada va a més. És un gran amic de tots els components de l'escola. L'acompanyen grans dosis de força i habilitat. Ell és un bon exemple per als seus companys. Rebem a Xavi Mestre Finesar. Ben a gust, donen va a la bici, sempre amb il·lusió i ganes de seguir pedagogiant. No en té mai prou i segur que farà una gran temporada perquè ganes no li falten. Un aplaudiment per a Vicent Grau Juan. És un dels liderats de l'escola. S'ha guanyat la festa dels components del grup. Tot indica que el 2020 serà un any molt important per a ell des del punt de vista esportiu. Estarem molt pendents d'ells. Estem parlant de Pau Camarena Vidal. El ciclisme enganxa, ens enamora. Ell venia a fer un poc d'esport, però cert és que cada vegada gaudeix més del ciclisme. Per a ella és més que una afició. Ens encanta que estigui aportant el seu esforç a l'escola. Una forta ovació per a rebre a esta corredora, Lucía Andrés Hernández. I ara tenim l'honor, havent escoltat bé, l'honor de presentar-nos al nostre entrenador per a esta temporada. Els seus fills i ell porten 3 temporades amb nosaltres. És una persona que transmeteix sempre sensacions positives, amb bona cara pels xiquets i xiquetes, atent a donar els millors consells. Estem segurs que aquesta temporada farà rendir els corredors al màxim nivell, però sempre podeu disfrutar de la bici i convertir els entrenaments en un joc per a ells. Parlem de Marcos Mestre Pau. Tot seguit farem una foto de família amb els esportistes i el cos tècnic.